Tornem, amics meus, a la mitja on el cel és més blau. El mar també és més blau. Les cases són de luxe i on la gent fuig del soroll de la ciutat. Tornem a aquesta platja on l'escuma sempre va i ve, gronxant-se eternament. Ja sentia la veu del mar que parla amb veu d'onades i em diu: comença la mitja de Sitges. Let's go! Vamos para allá. Vamos a ir súper tranquilos. Creo que esta es de las salidas más bonitas de todas las Melias, ¿eh? Espectacular. Todo este paseo. A la cursa on el cel és més blau, el mar també més blau. Terminamos este paseo.